Benvinguts a l'Institut Montxoriu. Entrant a mà dreta, trobem consergeria, on les conserges realitzen tot tipus de funcions per la bona coordinació de l'institut. Anem enrere. Entrant a mà esquerra, veiem el passadís on es troben totes les aules de primer d'ESO. Com per exemple, en aquesta, que els alumnes estan realitzant una activitat. Baixem a la planta de baix i ens trobem en el taller de tecnologia. En aquest taller podem veure els alumnes d'electromecànica realitzant diferents tipus d'activitats. Si anem fins a l'aula de música, hi podem veure els alumnes escoltant una audició. Com t'ho esperaves l'institut? Deien que seria molt més dur, però s'assembla a l'escola excepte els horaris. Destaca d'aquest primer any 2 moments que t'hagin marcat. No sé, m'agraden molt els events que fem al pati, tots els cursos junts, i en si la classe, grup, tots els events que fem són divertits. Quan ens vam ajuntar les dues classes, que es van barrejar amb els de l'altre col·legi. Jo quan tenia tants professors diferents i anar canviant de classe em dona una sorpresa més, de veritat. Molts amics, he pres moltes més coses que l'any passat i records. Ara ens trobem a la biblioteca de l'institut. Aquesta biblioteca està oberta a les hores del pati a total disponibilitat dels alumnes, en el cas que vulguin anar-hi a estudiar o simplement a llegir. Actualment, en el vídeo podem veure els estudiants de segon batxillerat preparant la CL. Baixem cap avall per aquestes escales i llavors trobem l'aula magna. Aquesta aula està reservada per exposicions, xerrades o també en el cas de que en l'institut es faci alguna celebració. I sortint ens trobem en el pati. El pati està distribuït en dues zones. Hi ha la zona sense pilotes i la zona de jocs amb pilota. La zona sense pilotes està separada per unes reixes, fet que fa que sigui una zona tranquil·la sense haver de patir per el risc de patir algun cop d'alguna pilota. I llavors trobem la zona on es pot jugar a futbol o bé a bàsquet. I també hi ha una zona més apartada on trobem una taula de ping-pong. Entrant en el mateix pati trobem dues portes de dos vestidors, el de nois i el de noies. I aquests vestidors, a dins hi trobem uns lavabos i unes dutxes i una zona per canviar-se. Seguit els vestidors, ens trobem directament a dins del gimnàs. Un gimnàs on es realitzen diferents activitats esportives, com és el cas del hoquei, però que també disposa d'un escenari fet que fa que es puguin realitzar diferents actes. Recordeu el primer dia d'institut? Jo me'n recordo que vam entrar més d'hora que la resta de classes, després ens van portar al gimnàs i ja ens van presentar els professors. I com et senties en aquell moment? Home, primerament em sentia nerviosa, però llavors quan ja comences a conèixer la gent i els mestres i tot, et vas sentir més tranquil·la i més acollida. I un bon moment que us emporteu de l'etapa d'ESO? Un cop que ens van castigar per intentar agafar un banc a unes noies i coses d'aquestes. Ara ens trobem en la classe de gestió administratiu. Aquest és un dels cicles formatius dels quals disposa l'institut i les accions que es realitzen és com per exemple aprendre a muntar una empresa o com gestionar-la. Seguidament arribem cap al taller de mecànica, que és el segon cicle formatiu del qual disposa aquest institut. En aquí es fan treballs com ara soldadura o muntatges de carrosseries, molt associat amb totes aquelles empreses carrosseres que es troben actualment en la població d'Arbúcies, les quals volen col·laborar amb el centre. Sortint del taller d'electromecànica, pugem i ens trobem amb la classe de visual i plàstica. A l'aula trobem els alumnes que estan fent classe i el professor que els explica la matèria corresponent. Sortint de plàstica, hi trobem el laboratori de biologia, en el qual hi trobem diferents activitats com la dissecció d'un conill. Seguidament ens dirigim a les aules de la planta de dalt de l'institut, les de batxillerat. Destaca 3 moments que t'hagin marcat. Sempre recordaré algunes pràctiques al laboratori. Posició del TDR,
que el TDR aquí és molt seriós, molt exigent, però és molt gratificant quan l'acabes. Unes classes molt especials. L'intercanvi de França que hi vaig anar segon. Descriu l'institut amb 3 adjectius. Doncs jo el definiria com a actiu, com a innovador i com a exigent. Exigent, professional i ecològic. Professional, actiu i responsable.